Heu de pensar que el 27 anys enrere, quan va començar el Parc de Nadal aquí a Tàrrega, potser diríem que va ser una de les primeres localitats de la província que es va poder fer aquest Parc de Nadal. I durant 20 anys interromputs hem anat fent aquest parc dels diferents ajuntaments. Des de l'Ajuntament ens fa molta il·lusió, malgrat l'esforç que representa, poder-lo tirar endavant, perquè són uns dies de festa, però que podeu aprofitar per fer lleure, per jugar amb els amics i companys. Per tant, jo us faria arribar un desig. Disfruteu força de totes les novetats que hi ha aquest any al Parc de Nadal que us explicava l'Albert, i sobretot també gaudiu amb els amics, juntament amb les festes nadalenques que són tan familiars. Plàstica, català, perquè a mi és una professora que ens agrada molt. Sí. I... Això és molt bé. Poder tindre confiança amb la professora i poder participar de la seva ensenyança. Aviam, busquem la Natàlia. Natàlia. Hola. Ja. Qui porta la direcció? La batuta? Tu? La Natàlia? No? Dos. Som els de sisè i us desitgem molt bones festes. Demà ja som vacances, d'aquí poc acabem l'any. Us donem una targeta que nosaltres hem fet ben feta. Vinga, Marc, som d'aquí dintre. Algo que de hoy como yo con una radio y entre todos pasaremos un rato. ¿Qué es lo que interesa? Gracias. Porque es cuando yo.